Ruta modernista amb cotxes d'època a Reus. Que bonics que són aquests cotxes antics, de fabricació precedents als anys 30, on destacaven per les seves carrosseries, els fars davanters rodons i grans, els parabrises plans, els interiors espaiosos i entapissats, volants voluminosos, rodes estretes, llantes de fusta, mecàniques simples i uns canvis i conducció que necessiten tota una tècnica. Però si a més els seus ocupants porten vestimentes de l'època, acord amb el vehicle, la cosa canvia. I si l'escenari, per una estona, és la plaça Mercadal de Reus, inclosa en l'inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya, aleshores ja és tot un luxe i per uns moments fas un pas enrere amb el temps i tornar als anys 30. Tot això és el que van viure els participants i els visitants el passat diumenge 27 de març de 2022 amb la ruta modernista a la capital del Baix Camp, organitzat pel Biela Club 600 Clàssics Històrics, que va comptar amb la col·laboració de l'Ajuntament i Reus Promoció. En Ramon Tapioles també hi va ser i ens deixa aquest document, que nosaltres també podrem gaudir d'aquests cotxes que cada vegada costen més de veure'ls en acció. Autos històrics. Joan, avui ens explica, bon dia, ens explica una miqueta els cotxes centenaris. Avui, doncs, bé, hem fet aquesta ruta modernista que teníem preparada, és una cosa que hi ha d'allò que vam tindre l'Ajuntament i el Patronat de Turisme, Teatre Fortuny, el Círcul, i doncs, bueno, vam fer aquesta iniciativa i els hi va semblar bé, i doncs, bueno, ja a partir d'avui, doncs, vam fer aquests cotxes d'època i vestits d'època, doncs, ja per fer un símbol, doncs, al modernisme, no?, que farem la visita a la Casa Navàs, com és modernista, no cal dir-ho, el Teatre Fortuny, doncs, i el Círcul, amb aquest d'allò, ja, doncs, bueno, tenim aquesta iniciativa i esperem continuar a poder-ho fer amb més temps. Sí, home, esperem, perquè sí. Aquests cotxes són molt macos per deixar-los tancats. Sí, s'han de lluir. Avui encara veig que encara m'ha agafat un bon dia, i, bueno, això, clar, deix d'acabar de lluir els cotxes, no? Sí, sí. Molt bé, sí, doncs, moltes gràcies, Joan. Gràcies a tu, Ramon. Estem aquí a Reus, al Pas del Mercadal, al mig de la ciutat, amb una trobada de cotxes antics, clàssics, per tal de promocionar també el modernisme amb vestits d'època i amb uns vehicles espectaculars. I el que ara també fem és anar a visitar la Casa Navàs, que és la joia del modernisme de Catalunya, una casa que està igual que el 1908 quan se va inaugurar, i per tant, doncs, avui és un dia especial per la ciutat, en el qual també vull agrair al Biela Club de Reus la seva organització. Com a Ajuntament, doncs, també col·laborem, però en qualsevol cas l'important és que avui és un dia de la ciutat i un dia per la cultura també. Sí, sí, molt bé, doncs moltes gràcies. Ha ha ha!
que l'obro. Obri, obri la senyora. Eh que sí? I tant. Bon dia. Bon dia. Aquest de l'aire, de quin any és? Del 17. Ja té més, té més de 100 anys, això, ja. Com jo, té més de... Quasi, quasi. Molt bé, aneu molt elegants. Tranquil, que ja te'n sortiran moltes de fotos. Gracias.